Toni Cruanyes, bon dia. Hola, bon dia. Tu tens clar com es votarà diumenge que ve o no? Em fas unes preguntes difícils, Però, a veure, està clar que és el tema de la setmana, I més enllà pel que sembla que pot ser a Catalunya, i també se n'està parlant tant en el conjunt d'Espanya. Però mira, com que d'això nosaltres en tindrem molts dies per parlar-ne, et proposo que avui anem bastant lluny. De fet, et proposo un viatge al sud-est asiàtic. Allà hi hem tingut el que és clarament, això sí, la notícia internacional de la setmana. Els edificis clau presos per les forces armades, la xarxa suspesa i les línies telefòniques tallades. Alhora que es desplegaven tropes i policies, s'allargaven les cues als bancs per retirar efectiu. Aquí ens mirem molt al malic, però aquesta setmana hi ha hagut un cop d'estat militar a Birmània i s'ha empresonat, entre altra gent, la líder política del país, Toni. Sí, Aung San Suu Kyi és la figura clau per entendre què passa a Birmània. I fins ara semblava que era la solució per una transició democràtica molt lenta que ja hem vist que no ha portat on segurament tothom desitjava, que és a una estabilitat política, de democràcia i de pau. Avui amb el Toni Cruanyes, una altra història. Marxem fins a Birmània. A veure, per entendre el que està passant a Birmània, Toni, remuntem-nos una mica al passat. Fes-nos 5 cèntims de la història d'aquest país que és plena d'embolics, no? Sí, tant Birmània com també Tailàndia, Vietnam, Cambodja. De fet, a veure, només cal que ho situem en el mapa. Estan just entre dos grans imperis i cultures, la Xina d'una banda i l'Índia de l'altra, i la complexitat de les seves realitats, amb moltes ètnies i religions dividides, ho converteix en gairebé un trencaclosques impossible de governar. Birmània va ser un dels primers llocs habitats pels humans. Hi ha constància d'assentaments humans des de fa 13.000 anys. Tot el sud-est asiàtic era ideal perquè s'hi desenvolupés, per exemple, l'agricultura. Per tant, a l'antiguitat, els autòctons van crear civilitzacions pròpies amb aquests noms, els Mon, els Piu, més tard els Aba, els Pegu, però també van ser colonitzats pels països veïns i de tots els primers que van aconseguir imposar la seva cultura i la seva religió van ser els hindús i els budistes abans del segle X. Després també van ser colonitzats pels mongols al segle XIII. Quan penso en Birmània, jo, Toni, em venen al cap la imatge dels temples budistes impressionants. La ciutat de Mandalay, que és el centre simbòlic i espiritual del budisme de Birmània. Sí, esclar, és que el budisme és clau per entendre el caràcter de la gent del país. Encara avui, els monjos budistes tenen molt prestigi i molta influència. El budisme és la religió del 87% de la gent que té reconegudes, fins i tot oficialment, 135 ètnies diferents. És a dir, és molt clara la diferència entre els budistes i tota la resta, però 135 ètnies diferents. La història del país està plena de guerres internes, massacres d'ètnies rivals, desplaçaments massius, i el canvi constant de fronteres es va acabar just quan van arribar, a veure si ho endevines. No em diguis que van arribar també els britànics, no? És inevitable, és que el seu poder colonial va ser molt gran i per això estaven a tots els saraus. A veure, Birmània va ser un protectorat de l'Imperi Britànic el 1886. Llavors es va imposar la capital a Rangoon. Es va convertir en una província més de l'Índia britànica i, a banda d'ordre i d'estabilitat, els britànics van portar també prosperitat, perquè en aquella època va obrir-se el canal de Suez i, per tant, va créixer la demanda d'arròs de Birmània que s'exportava arreu del món. Cal dir que igualment el descontentament popular amb els britànics hi va ser sempre, i va ser creixent, especialment a la Segona Guerra Mundial. De fet, que va ser quan la van envair els japonesos, no, Toni? I després de la guerra va tornar a mans de britàniques, però el moviment per la independència continuava creixent. I el líder independentista més carismàtic es deia Aung San. Era el pare de l'actual líder, Aung San Suu Kyi. Doncs bé, va aconseguir la independència, però a Aung San el van assassinar. I des d'aleshores hi va haver un seguit de cops i contracops militars, i després també dels comunistes. Pensem que en plena Guerra Freda Birmània es va alinear amb el bloc comunista, i per les mateixes dates que va caure el mur de Berlín, també Birmània va viure protestes convulses i violentes amb uns 3.000 morts, que tot això va desembocar en unes eleccions el 1990 que llavors les va guanyar el partit liderat per Aung San Suu Kyi. How did I feel when I was actually awarded the Nobel Prize for Peace? The question has been put to me many times. Mira, aquí la sentim recollint el Premi Nobel de la Pau, una dona, Toni, que té una vida precisament digna de novel·la, El pare d'Aung San Suu Kyi va morir assassinat quan ella tenia tan sols 2 anys. Després va anar a viure a l'exili, a l'Índia i després al Regne Unit. Allà es va enamorar i es va casar amb un professor d'Oxford, britànic, especialista en el Tibet, i va tenir 2 fills. I no va ser fins al 1988 que va tornar a Birmània a visitar la seva mare i en plenes revoltes i amb la crisi política va dir que, sent filla de qui era, no
no podia desentendre's del que estava passant. I llavors va fundar el seu partit polític, es va presentar a les eleccions amb un programa democratitzador i va arrasar. Però la junta militar que governava el país no va reconèixer aquests resultats de les eleccions i la va empresonar a casa seva. D'aquesta manera es va convertir en la líder silenciada d'un moviment que va donar la volta al món i l'any 91 li van concedir el Premi Nobel de la Pau. No la podia visitar pràcticament ningú, de fet, ni els seus fills ni el seu marit, que va acabar morint de càncer al Regne Unit 10 anys després sense que es poguessin veure. L'arrest domiciliari d'Aung San Suu Kyi a Rangoon duraria encara 5 anys més i després, donada la insistència dels seus seguidors que continuaven guanyant elecció rere elecció, la van deixar en llibertat. La junta militar va fer una constitució a mida que prohibeix expressament ser president algú que s'hagi casat amb un estranger o que tingui fills amb nacionalitat estrangera. L'objectiu ha estat sempre vetar-la de la presidència i, de fet, amb el seu partit governant, Aung San Suu Kyi era, fins la setmana passada, consellera d'Estat, mentre que la presidència l'ocupava un col·laborador del seu partit. Això, en una democràcia tutelada molt de prop per l'exèrcit, Toni. Els militars es reserven una part de la representació al Congrés i alguns dels ministeris clau, com per exemple el de Defensa o el control de fronteres. Un control militar estricte que s'ha demostrat amb el cop d'estat que ha suposat la detenció una altra vegada d'Aung San Suu Kyi i l'exèrcit no ha deixat de manar a Birmània, de fet, durant tots aquests anys. Més de 700.000 rohingyes van fugir cap a Bangladesh per allunyar-se de la violència després de dècades de discriminació. Una dona que té moltes llums, però també algunes ombres, com per exemple la mort i l'expulsió de milers de rohingyes de Birmània. Fins i tot es pot parlar de genocidi aquí, La reputació d'Aung San Suu Kyi ha quedat totalment destrossada per la complicitat en la persecució d'aquesta ètnia musulmana. El 2017, més de 700.000 rohingyes van marxar a Bangladesh, fugint de la persecució i la mort en un atac sistemàtic de l'exèrcit de Birmània. Es calcula que hi ha uns 10.000 morts i Aung San Suu Kyi no només no ho va denunciar, sinó que es va prestar a ser la cara del règim birmà per defensar-ho davant de l'opinió pública occidental i davant de l'ONU, que està jutjant aquest cas. El seu argument va ser negar els morts i defensar que els atacs van ser pocs i només contra acusats de terrorisme. Avui, Toni Cruanyes, arribarem a les 9 del matí amb una cançó que els Simple Minds van dedicar no a Aung San Suu Kyi, sinó a Nelson Mandela, un altre líder polític empresonat i que va rebre, aquest sí amb raó, el Premi Nobel de la Pau. Toni Cruanyes, cuida't, bon diumenge i ànims amb la setmana que ens espera a tots plegats. A tots plegats, exacte. Una abraçada. El suplement. Ràdio amb esperit de cap de setmana. Amb Roger Escapa.